Queden 723 dies per a tornar a guanyar i no en podem perdre ni un. A Ports Maestrat ho sabem, cal activar-nos, organitzar-nos i posar-nos en marxa. Perquè davant d'una Generalitat mal gestionada, toca tornar a il·lusionar, a recuperar municipis i construir una alternativa. El desgast del PP i la seva nefasta gestió de la Dana han fet visible que la dreta no està a l'altura. I nosaltres sí. Amb estratègia, amb unitat i amb l'esperança de tornar a liderar el nostre país, farem possible el canvi. I si ho fem bé, Diana Morant serà presidenta. A esta comarca tenim molt a guanyar. Per això, des de Rossell, estem preparats. Fem camí, sumem forces i tornem a guanyar. Perquè aquest partit s'ho mereix. I encara més, la nostra gent.